is Lenny. See how it goes. Permeteu que posi impediments a l'enllaç de dos cors, que és amor fals. Els sonets expliquen el període més emocionant de la vida sexual de Shakespeare i amorosa, que es basa en un trio amorós que va viure ell. No, un triangle amorós. Quina és la diferència? Home, és bastant diferent. El triangle és per separat i el trio és alhora. L'amor és sòlid, far que difon llum, que mira la tempesta i no s'atura, estel per als nabilis sense rumb, que no té preu malgrat tenir una altura. No és joguina del temps ni la bellesa. Vols usar l'estatut de les més velles? Tu, usurera! Que t'obres tot a l'ús. Odia, amor, perquè ara ja et conec. Tu estimes el que hi veu i jo sóc sec. Escrit mai res, i si em demostren que estic equivocat, jo mai he escrit ni mai.